gestió d'aquest quart cicle. La depressió és una malaltia bastant prevalent i es calcula que una de cada 5 dones i un de cada 10 homes tindrà una depressió al llarg de la seva vida, tingui l'edat que tingui. Els símptomes de la depressió bàsicament són un estat d'ànim deprimit, per tant un estat d'ànim amb tristesa, amb pèrdua d'il·lusió, pèrdua d'interès, amb pèrdua de capacitat de plaer, amb evitació del contacte social, amb insomni, amb cansament, amb pèrdua de gana. O sigui, la depressió és una malaltia que té un grapat de símptomes i que quan es presenten uns quants d'aquests al mateix temps i duren més de 2 o 3 setmanes, en diem una depressió. Parlarem de malalties. Aquesta malaltia té una base genètica i quasi mai es desenvolupa per mitjà de causes externes. El fet que la depressió afecti més a les persones d'un sexe que el d'un altre passa amb moltes altres malalties i de moment no es coneix el factor que fa que passi això. També cal tenir en compte que és una malaltia episòdica i que, per tant, té tendència a repetir-se com la majoria de malalties cròniques. Per poder curar alguns casos s'ha de recórrer a la medicació, però no és necessari si la malaltia té un tractament eficaç. Un trastorn similar a la depressió és la bipolaritat. El trastorn bipolar el que passa és que alterna fases que en diem maníaques, fases d'una eufòria desmesurada, amb fases depressives. I la depressió unipolar, la depressió endògena, únicament fa fases depressives i no fa aquestes fases d'eufòria desmesurada, d'un pensament accelerat, d'una conducta desinhibida, expansiva. O sigui, serien els dos pols. No tothom fa els dos pols, evidentment. Les conferències de l'Aula de Cultura reprendran aquest octubre. La depressió i altres alteracions de l'estat d'ànim. La depressió és una de les malalties mentals més prevalents. Es caracteritza...